Avui és un dia especial. Commemorem el 80è aniversari de l'afusellament del president Companys, l'únic president a Europa democràticament escollit afusellat pel feixisme, i ho fem envoltats d'una realitat que no ens agrada, amb presos i preses polítics, amb exiliats i exiliades, amb el nostre president recentment inhabilitat, i amb tot això és un dia especialment important per reivindicar la tasca dels que van lluitar contra el feixisme i que encara avui, per la mateixa raó, estan sent represaliats. En Lluís Companys tenia 58 anys quan el van afusellar. Era fill del Tarròs. Per això al Tarròs es va crear l'Espai Companys, per divulgar la seva figura i el seu compromís amb la nació. Avui fa 80 anys que el van afusellar i commemorem aquest fet. La repressió, el càstig, mai ha estat la solució de cap problema polític. L'afusellament del president Companys no va anorrear el sentiment nacional. No va aconseguir que la nació no s'expressés. No va aconseguir tampoc la guerra civil. Mai la guerra és la solució, mai la repressió és la solució. La solució vindrà sempre del diàleg, del respecte a l'altre, de la comprensió i del sentiment nacional expressat per tots els ciutadans de Catalunya. I ho farem a la manera de Lluís Companys. Com va dir ell en el seu propi testament, no em queda ni l'ombra del rancor. Ho farem amb el cor net i amb el cap clar, amb perseverança i amb intel·ligència. I ho farem per tots aquells que abans que nosaltres han lluitat per la nostra pàtria, aquells que ara són a l'exili i que són a la presó. Per ells lluitarem per Catalunya, i no tan sols perquè sigui el nostre país, sinó per tot allò que representa, com va dir el mateix Companys. Representa la pau, la justícia i la llibertat.